Así tengo más de uno. Saluda, Totoro, buen Totoro. La tienda, el foso, el castillo por ahí, el otro lado del foso, todo guay, todo muy guay. Los arcos, las dianas, el resto del foso. ¡Mari! ¡Es de Rosalía! La activitat d'arqueria és tot un èxit, no sé com... S'estan engent i tot perquè no tenim capacitat i tinc 10 arcs. És a dir, has de pensar que fa 3 anys quan vaig venir n'en portava 6. Rompéis algo, os hacéis cargo vosotros. Venga, familia, animaros, si es muy divertido. ¿Me dais un escudo personal? Claro que sí. ¿El brazo? ¿La mano? Muy bien. Vale, mi compañero ahí, el arco de la espada. Espera, Pascu. Adiós, guárdame esa. Sí, a su voz baja. Vale, gracias. El padre puede entrar, hacer fotos y todo. ¿Qué pedimos? Un par de escudos, ¿no? Sí. ¿Aventurarías un español? Sí, claro. Gracias. Al niño se le ve muy ilusionado. No. Normativa, no valen golpes en cabeza, genitales o pechos femeninos porque duele. Tampoco se puede. Lincha. Vale, entre comillas. Mi compañero o tutor de escuela o tutor. Mira, que esta es mi espatita, ya se tira súper bien. Ya te sangui tot, ¿no? Ei, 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 primer us tinc que explicar les normes, veniu cap aquí.
bones. Què? Què us sembla l'activitat de Soft Combat? Doncs la llàstima és que només es pugui fer ara a la Fira Medieval, perquè tenim el nen aquí al·lucinant. Oh, doncs pues no, tinc que solucionar-te els problemes a la teva vida. Si ets de Barcelona, ho fem cada diumenge. La cosa és que som d'aquí Riells. Bueno, per festes i per cumpleanys ens desplacem i pugem. Llavors, bueno, si esteu interessats... Estàs molt. Ara estàs millor. Hola, hola. Què tal? Què us sembla l'activitat? Molt xula, molt xula. A veure, us tinc que preguntar una cosa. Teniu els nens aquí pagant-se. Amb equipament es estava com espuma. Per què? Per què ho feu, això? Perquè han volgut. Perquè han volgut? Claro. Molt bé, això és bona resposta. I què, creus que us ho estem passant bé? Quins són els teus? Faldilla blava. Molt bé, la faldilla blava i el bolset. Molt bé. I per aquí què opineu? Molt divertit. Molt bé, molt bé. Llavors com és que estàs aquí fora i no dintre? Perquè ja tinc una edat. Jo. Va, tots tenim una edat. Hola, hola. Hola, què tal? Què opines? Bé. Hauríem de poder-se deixar aquí i nosaltres poder anar a fer la... No, no, ho sento, no, això no es pot. Això seria del màxim. però faig activitats de cumpleanys i esdeveniments per a empresa. Perfecte, va. Aviam, els fans de l'amic del Bohur. Allà tens un. Sí, i vosaltres... Però m'interessa saber vosaltres, què feu aquí sentades? Esperant. Esperant què? Per què no li aneu a rebentar el cos? Oh, perquè em rebenten a mi. Ja, no, però sou tres, aneu entre tres, almenys un ho aconseguirà. Oh, això és igualtat, eh? Però i què? Aquí l'important és guanyar. Ah, vale. Què opines tu? Que se parten la cara, tio. Ah, això. No, perquè està prohibido. Però recorda que el camp no es pot, eh? Això està, la cabeza està prohibido, però... En las costillas está bien. Sí, sí. Moltes gràcies per haver vingut a aquesta edició, a la 25a edició de la Fira Medieval d'Hostalric. Ara estan a punt de començar l'activitat d'arqueria. Digueu-me, què s'esperen? Jo m'espero a... Tiramarc. Tiramarc, molt bé. Igual, és l'expectativa. Jo m'espero poder dominar l'arc i la fletxa. M'encantaria encertar el més possible. Pues aquí té un parell de dianes on intentar-ho. I tu què? Jo m'esperaria... Vale. Es que tiene 4 años. Bueno, yo, Pirai. Tens alguna heroïna o algun heroi que vulguis imitar, per la qual has agafat l'arc i no l'espasa? Ah, bueno, sí. Brave, la Mérida. Sí. Al nostre canal de YouTube tenim un vídeo precisament on te surt la Mérida. El va fer ell. Jo vull. Fantàstic. Pues moltes gràcies pel seu temps i el que farem és que quan hagin acabat d'aquí una estona es tornarem a passar i els hi preguntarem a veure si han obtingut el que s'esperaven. Moltes gràcies pel seu temps i diverteixin-se. Vale. ¡Hijo de puta! ¡Es que no la pude cagar en un cuento! Decimos que Ricard tiene problemas. De que va con pies de plomo, que hace mucho tiempo. ¿Qué? ¿Alguien mal quiere intentarlo? No, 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 que seguro que convocamos a media feria. Como pase uno o dos, por cada vez que uno se lo pasa. Mira, así podemos hacer más gente a la actividad. No, no, eso es una habilidad especial de Totoro. Parece que no viene gente. Colar.